Soc Regina i treballo a l'escola infantil. El camí de l'educació comença així. Un camí cap a l'igualtat, el respecte, l'estima, l'empatia i tot allò que volem transmetre als futurs ciutadans. Però el camí de l'educació és mundial i acaba on un vol. Soc Sònia i treballo a l'escola d'adults de Montalegre. L'escola d'adults significa el benefici de la vida, perquè quan acabes l'ensenyança reglada pots continuar formant-te en l'escola d'adults, perquè no n'hi ha que oblidar mai que la base de la igualtat és l'educació. Formem part del mateix camí. T'apuntes?